Hospitalet del Llobregat, benvolgut Santa Eulàlia de Vilapicina, Olesa de Montserrat, el Masnou, Sant Sadurní, portants de Sabadell del Jesús crucificat, portants de Vilanova i la Geltrú, portants de Sabadell del Sant Crist de l'Agonia, portants de Santa Maria del Mar de Barcelona, cos de portants de Sant Adrià del Besòs, cos de portants de Sitges, de Premià de Dalt, de l'Arboç, de Sant Vicenç dels Horts, de la Palma de Cervelló, de Banyeres del Penedès, de Sant Just d'Esvern, de Torredembarra, de Torrelles de Foix, de Manresa, de Valls, de Cabrils, de Cabra del Camp, de Reus, de Figuerola del Camp, de Ripollet, de Corbera de Llobregat, Sant Pere de Ribes, Sant Quintí de Mediona i Cambrils. Sigueu tots benvinguts.